En el repte de la setmana et convidem a contestar totes aquestes preguntes i a donar-te'n d'on ve el teu nom. Qui ets? Tu? Qui ets? Qui ets? Qui ets? Però aviam, digues qui ets? Qui és? El meu nom és Pere. Em dic Mercè. El meu nom és Miquel. Jo sóc la Mercè. Jo em dic Esther. El meu nom és Carles. Hola, jo em dic Mari Carmen. El meu nom és Martí, amb accent tancat a la I. El meu nom és Marissa. Per què em dic així? Doncs perquè quan vaig néixer, el meu papa va anar a registrar el meu nom al registre civil i va dir: quin nom li posaré a aquesta nena? Llavors, pensant, va dir: ja està, li escriuré el nom de Mari A, perquè la seva mare, la meva padrina, és de Maria. I també li posaré Carmen, perquè la meva dona, que és la meva mare, es diu Carmen. I per tant, em dic Mari Carmen perquè el meu pare m'ho va posar. Tinc una germana, que és més gran que jo, i té una amiga, molt amiga, que es diu Maria Àngels. Quan jo vaig néixer, ella volia que jo em digués a Maria Àngels. Primer havia de ser una Montserrat, però després els meus pares van pensar que era un bon nom per mi, i per això em dic Maria Àngels. El meu nom oficial i el que consta al DNI realment és Maria Isabel, que és el mateix nom que el de la meva mare. El significat del meu nom és premi o recompensa. El meu nom vol dir dur com la pedra. Potser sí que sóc una mica tossut. Esther és un nom d'origen persa i el seu significat és estel. Tothom em crida pel nom de Marissa. Des de petita, bàsicament per dues raons. En primer lloc, per distingir-me de la meva mare i en segon lloc, perquè Maria Isabel era un nom massa llarg. Per tant, Marissa, Mar de Maria, Isa d'Isabel. Em diuen de moltes formes. Miquel, Miki, Michael... Però el que més m'agrada és Miguel. Com vaig estar a Hongria fa uns quants anys per un voluntariat. Me diuen Mercè. Merce, familiarment, amb C, i Merce, con Z, els meus companys. A mi em diuen de moltes maneres. A Barcelona em diuen Carles. A casa dels meus pares me diuen Carlos. Aquí al col·le me dieu Carles. La meva cosina i els meus cosins me diuen Carlos. I ningú me diu Carlis? No. És el dia 16 de juliol. És el dia de la Mare de Déu del Carme. La Mare de Déu del Carme és la patrona dels mariners, dels pescadors. Durant l'any hi ha diversos dies on es celebra Sant Martí o Santa Martina. Jo el celebro l'11 de novembre, que és Sant Martí de Tours. El dia del meu sant és el 24 de setembre. A la meva família som 3 amb el mateix nom. La meva tieta, la meva cosina i jo mateixa. A la meva família hi ha bastants Carlos. Tinc 2 tiets que es diuen Carlos i un cosí que es diuen Carlos. Per tant, és un nom bastant concorregut. A la nostra família hi ha molts Peres. A mi em deien Pere Petit perquè el meu pare es deia Pere. Ara em diuen Pere Gran perquè el meu fill es diu Pere. Jo triaria el mateix. M'agrada. Com a molt,
canviaria una lletra. De fet, a vegades ja ho faig, perquè signo amb un estel. Si no em digués Miquel, m'agradaria dir-me... Marc. M'agradaria dir-me Marc. Si hagués de triar un nom per mi, ara seria un nom curt, d'una síl·laba, només una palmada, com Quim, Pau, Quel, Roc, Cesc, Pol, Jan... En aquests moments, no sé si triaria un altre nom, no sé quin escolliria. Ara ja m'he acostumat, ja m'agrada Maria Àngels. Però quan era com vosaltres, sabeu com em volia dir? Em volia dir Pilar. Tinc una amiga que es diu Pilar i totes dues ens volíem dir igual. Però ara ja m'agrada el meu nom. Ara no en triaria cap més. Ja m'agrada Maria Àngels.